I això que les he espolgat. Ben espolgades. En el DVD tinc en Frederic Kulda tocant el piano. S'ha tocat per mi. Aquí hi ha peres. Cap aquí a davant. I la seva mare. Sí. Si no colliu. Ara, sí. Felicitat que no veig la cara. Ara. I escolta, Eloi, tines que fer veure que poses el termo, però és que les porto, jo ja plego ja. Em sembla que ja no em poso més. Ja està. Ja podem fer una pel·lícula com a Modóvar, no? Moltes gràcies. Tinc que agrair a tot el personal pel temps a la història. La història de la barraca, que ha sigut el punt final, Aquest ha sigut el punt final. Falten les portes. No sé posar davant de la càmera. Tinc un filó de pel·lícules, però clar, com que no ens veiem així ara. Primer el pla, A veure, mira que no sé si aquí ets ara. Mira. A veure, per dalt. Fora, deixa-la. Mira, per dalt. Aquestes són les petites i aquestes són les grosses. La pel·lícula, Aquest és el tractor. Clar. Ens has filmat molt avui. On està el... Eloi està... Només es veuen sombreros, però les cares no es veuen,